La Vora està reclamant el reintegrament de les ajudes recaptades pel Covid a diferents comerços de Torrent de forma aleatòria. L'organisme entén que dites ajudes són incompatibles amb les que dona l'Ajuntament de Torrent en motiu de la pandèmia. Això, en la pràctica, està suposant un impediment més al comerç local de torrentí que té que desprendre's d'una ajuda que ja ha utilitzat. I no sols això, sinó que per ella han incorregut en certes despeses, com tributar per rebre-la o els honoraris de gestors, entre altres. Qui va detectar això va ser la Sindicatura de Comptes, la mateixa que va detectar greus irregularitats en la contractació de personal i pública per part de la Generalitat Valenciana. De fet, afirma que els mitjans i principis són insuficientes para llevar a cabo una gestión de la actividad contractual con los mejores criterios. El govern valencià va actuar de la mateixa forma en ambdós casos? Va anul·lar les contractacions denunciades també per la Sindicatura de Comptes? Vosaltres què penseu?